Diferents persones d'alguns àmbits de Cardedeu es van repartir per tot el poble, tant pel matí com per la tarda de dissabte, per fer una recollida d'aliments. Els diferents punts que es van posar van ser a la carretera de Dosrius, a la plaça Joan Alzina, a la plaça de Sant Corneli, al carrer Mare de Déu del Pilar i també davant del Carrefour. És una empresa gran. Els aliments que es demanaven eren oli, llet, cigrons, xocolata, entre molts més. Tots aquests aliments que es van recollir s'entregaran a Càritas amb la finalitat de distribuir-ho entre les persones més necessitades de Cardedeu. Una de les que fes. Aquesta foto la tenen, que ens anirà per tots.